El segon bloc que vull abordar té a veure amb el compromís i la motivació. Aquí hi ha una frase que d'alguna manera ja s'ha dit abans. Jo me la crec totalment i crec que podem estar d'acord, almenys la majoria. Estar en permanent conflicte és esgotador. És esgotador. O sigui, arriba un moment que dius, a veure, que passi alguna cosa ja. I si no passa, el que queda és que tu controlis la teva actuació. Però el conflicte és de per si ineficient. Aleshores, en aquest terreny de la motivació del compromís, que és superpersonal i m'ha agradat molt el que ha dit l'Elisabet quan marxava, tothom està compromès, d'alguna manera. Tothom destina una part d'energia. El que passa és que no tots estem compromesos igual. No? O sigui, potser un destina un 10% d'energia i un altre un 150%. Però d'alguna manera venim a treballar i destinem una energia. El que passa és que el compromís òptim quin seria? Que tothom tingués, no? No sé, potser jo a vegades votaria per un 80% generalitzat. No? De dir, va, no cal que anem com màquines desfondades, però tinguem un compromís general molt alt. En aquest cas, jo us proposo, com a primer punt de partida, que intenteu superar el dilema del professional retallat. És un dilema. És un dilema. A veure si l'heu viscut, perquè això nosaltres ens ho hem trobat en privada, en pública, comandaments, personal operatiu, el que vulgueu. En aquest moment, la majoria de gent que té feina es troba en un dilema, i és que té una pressió productiva altíssima, que li demanen uns estàndards de qualitat alts, perquè això passa a empresa de sector productiu, sector servei, i que li han retallat els ingressos. La majoria. Hi haurà algun sector que no, i alguna empresa, si teniu algun familiar que té la sort d'estar de les poques empreses que no és així. Què passa? Estàs immers en uns canvis, tu tens una implicació, t'agrada, saps, estàs connectat amb una visió, et deus a més a persones, vols tirar endavant el servei, però és com un dilema. Perquè què faig? M'implico ja d'una punyetera vegada en els canvis, en uns canvis que rebutjo o no? Implicant-me, estic sent còmplice d'un sistema en el que no crec? Heu tingut aquest dilema? Sí? Bé, doncs, des d'un punt de vista de jornada respectuosa com la que s'està plantejada aquí, amb l'objectiu que a mi em van proposar, jo us recomano que trobeu la manera de resoldre aquest dilema. Perquè mantenir-se anant a treballar amb aquest dilema actiu és esgotador. O sigui, d'alguna manera l'heu de resoldre. Cadascú que triï el camí que vulgui per resoldre'l. Jo ara us diré tres aspectes que us poden ajudar a intentar resoldre'l. Però d'alguna manera és que això deixi de ser ja un dilema. Ja he pres una decisió i he tirat per aquí. El primer punt per resoldre el dilema dels professionals retallats és reelaborar o elaborar per primera vegada el que se'n diu el contracte motivacional. Tota professió, i de fet tota participació en un projecte, és un equilibri entre el que aporto i el que rebo. En la mesura en què aquest equilibri sigui tal, estaré en una situació sostenible i bàsicament eficient. Si la diferència entre el que aporto i el que rebo és molt gran, tindrem escenaris de no resolució d'aquest dilema, d'insatisfacció, d'insostenibilitat, d'ineficiència. Per tant, la primera cosa que jo us proposo, a títol individual, que això serà molt ràpid de fer, és que agafeu aquesta graella i intenteu fer el següent. Col·loqueu 5 coses concretes que porteu a la feina i 5 coses concretes que rebeu d'aquesta feina i les puntueu del 0 al 10. Han de ser sempre aportacions. O sigui, per exemple, pervertireu el resultat si dieu què rebo? Mal de cap. No, no poseu rebo mal de cap. Poseu, si voleu donar aquesta idea, poseu rebo tranquil·litat i puntueu la tranquil·litat amb un 0. Però no poseu rebo mal de cap i la puntueu amb un 10. Han de ser aspectes de contribució positiva, que després podeu puntuar, i si convé els puntuem amb puntuació negativa, em servirà igual. Però al principi és del 0 al 10. Feu aquest exercici personalment i feu la suma de les dues columnes. Si algú té algun dubte, el podem resoldre també, ja en circulen per aquí alguns mitjans. A veure, aquest és un treball que podeu acabar en la intimitat de la llar, Vull dir que tampoc no cal ara... Aixequem acte de coses que passen, si us sembla, perquè és la dinàmica d'una sessió com aquesta. A veure, primer, evidències. Hi ha gent que això ho acaba en un moment, hi ha gent que encara ho té inacabat. Cap problema, Us dic, és un indicador? Sí, podeu estar cansats, podeu no estar inspirats o inspirades, però és un bon senyal
el fet de que tu tinguis més o menys clar què reps i què aportes. Estàs en una línia que no vol dir que siguis més alineat amb el canvi o menys, sinó que ets més conscient del joc en el que estàs. Segona cosa, gent que no ha tingut cap problema per fer el que aporta. N'he vist alguns, per diversos llocs. I en canvi la columna del que rebo estava gairebé en blanc. Al final, passats uns minuts, tothom acabarà aquest, si vol. En tot cas, és una decisió que teniu. Jo el que us convido és a que acabeu la llista. Feu la suma. No cometem aquest malentès, que potser no m'heu dit per allà que no havia quedat clar. Imagineu-vos que jo sóc prou autocrític o autocrítica per dir no, jo aporto desordre al meu equip, jo ho reconec, sóc molt desordenat perquè hem vist comportaments, etc. Doncs què heu de fer? Aporto ordre i el puntuo amb un 0. D'acord? I el mateix, rebo coneixement i aprenentatge continu, i és mentida, el que vull dir és que vaig desorientadíssim, el que rebo és desconcert, 0. Això és important perquè si no els números no es quadraran. Llavors, a partir d'aquí, quin escenari us podeu trobar? Us podeu trobar que hi hagin grans diferències entre el que rebeu i el que aporteu. I això, què passa? Si hi ha una gran diferència entre el que jo aporto i el que rebo, serà insostenible per mi, no? És una situació permanent de desequilibri en contra meu. Però el mateix seria, si hi ha una diferència molt gran entre el que aporteu, o sigui, el que rebeu, i el que aporteu, que això no, potser a ningú li surt, però a vegades et sorprens. Hi ha gent que diu, ostres, sumes, i dius, jo estic rebent molt més del que aporto. Jo no donaria per entès que això no passi. Aleshores, per qui és insostenible? Evidentment, per l'organització. Quin és l'escenari ideal? Un escenari de 40-40. Un escenari d'un equilibri, que si voleu el podeu agafar com a referència. Aquest és un exercici que a vegades et permet veure com estàs d'aquest dilema professional. Clarament, només veient això, després veus a la persona i dius, ostres, som molt polièdrics, però és diferent tenir un 40-40 que tenir un 40-25. De la mateixa manera que hi ha un escenari possible que és que us surti tot molt baix. I aquí dius, si us surt 20-20 o 15-15, també, prengueu-vos-ho com un indicador, aquí cal fer alguna cosa. Llavors, què cal fer? I seguim avançant. Què cal fer? Perquè recordeu, estem intentant recuperar o qüestionar compromís i motivació, i estem partint d'una idea que sembla que acceptem bastant, que tots hem de resoldre un cert dilema professional en moments com aquest. El que cal fer és aconseguir, com sigui, que aquest quadre us doni com a resultat 40-40. Com sigui. Llavors, quines estratègies us acudeixen per aconseguir que quedi 40-40? Va, ajudeu-me. Què puc fer? Què puc fer? No, dir mentides no. Mentides no. No puc mentir. Això no pot ser. Què puc fer? Va, et dono una segona oportunitat. Mentides no. Mentides no, perquè no es tracta de fer-se trampes. D'una banda podem intentar... Digues. A veure, de fet l'administració, o sigui, la institució... La cultura organitzativa se ve. Sí. Canviar la cultura organitzativa és difícil. Sí, és difícil. Que et plantegis des del punt que vulguis tu i en la institució, estiguis treballant en el moment que t'és igual, és clar, que n'estic parlant. Van canviar les coses, o teòricament sembla que canvien, però hi ha coses de la cultura que és un bosc. Llavors, clar, si tu et planteges això, però tot l'entorn no canvia, sí, però fixa't que nosaltres aquí estem... Sí, sí, sí. Però aquí estem parlant del focus que podem controlar, que són les decisions personals que cadascú pren en el dia a dia. I a més ens han explicat també altres exemples de canvi, que evidentment podries dir sí, hi ha hagut una inversió... Bueno, inversions més o menys a tot arreu n'hi ha, poques o molt, no? El que està clar és que quan es parla d'institució al final és una suma de persones que prenen decisions. Llavors jo dic, si tu vas a treballar i optes per determinat compromís, això és una decisió teva. I això ho veieu cada dia. De fet, una cosa és el sistema i l'altra el que cada professional fa amb el seu usuari, i aquí és on hi ha aquelles persones de recepció d'aquests centres que ens deien, marquen la diferència respecte a un ciutadà que té unes necessitats. Vosaltres cada dia marqueu diferències respecte a uns ciutadans que tenen unes necessitats. Llavors el que intento dir és que jo el compromís de l'organització no el puc saber, entre altres coses perquè és un ens
que podríem parlar de quina és la cultura, de què ha canviat, però hauríem d'anar amb evidències, és molt difícil, són moltes percepcions. En canvi, jo sí que puc veure com estic de desenfocat. Puc acceptar que són moments difícils, però si estic amb la idea de que rebo molt, dono molt i no rebo res, el problema el tinc jo. El tinc jo, perquè estic permanentment amb aquesta actitud de com de sabotatge, com de lluita amb mi mateix. Ahir mateix en un curs, una persona m'ho deia i ho deia amb tota sinceritat. I he arribat a la conclusió que em quedo en la feina que estic perquè no hi ha res més. Aquest és un gran moment vital, que algunes persones de les que estem aquí podem haver viscut. Però clar, què faràs? Què fas a partir d'aquesta evidència de dir, ostres, tinc clar que hauria de deixar aquesta organització perquè no crec en aquesta cultura. Ho he fet per activa, per passiva, i no tinc manera d'alinear-me amb la visió. Però no puc. Ara què? Estàs sol. O sigui, és una decisió sola, perquè segueixes anant a treballar, i què fas? Resols el dilema. És que no tens altra... Això, o agafar una baixa si pots, o cadascú sabrà el què. No? Per tant, el que dic és, si us surt molt desigualtat les dues columnes, no heu de mentir, però heu de reconstruir aquest contracte motivacional. Aleshores, és de calaix. Mireu les coses que heu puntuat per sota de 6. Mireu les coses que teniu puntuades per sota de 6. Per exemple, aquí, si algú més exigent pot dir per sota de 7. Pregunteu-vos, hi ha alguna manera de veure-les d'una altra, en contrast amb altres éssers humans o amb altres organitzacions, alguna manera de que sense fer-me trampes al solitari jo li pugi la puntuació? Primera cosa. De dir, ostres, no cal que posi exemples, però a vegades hi ha gent que diu l'ambient de treball, rebo ambient de treball i poso un 2. Però clar, després reflexiones i dius, un moment, com és l'ambient de treball a no sé quin departament? Com és l'ambient de treball a una fàbrica de no sé què? Comences a relativitzar i dius, potser no és un 2. I realment, home, jo m'he fixat molt, clar, la meva cap, que no sé què, que no m'entén, tinc aquell company, però en general tinc un 6. Puc passar de 2 a 6, imagineu-vos. Primera cosa, veure si podeu pujar el que heu puntuat baix, perquè en general tenim una tendència a puntuar baix. No hi ha manera, no podeu puntuar més alt. Què podeu fer? Què podeu fer? Treure l'element de la llista, disculpeu, ja sé que sona... Heu de treure l'element de la llista. L'element, traieu aquest factor de la llista, perdoneu, i en tot cas jo aquí estic perquè contrasteu, agafeu aquest element i canvieu-lo per un altre que pugueu puntuar com a mínim amb un 6. Veieu que és bastant de calaix? Si no, a veure, és una trampa relativa, perquè l'element que poses ha de ser cert. Per exemple, molta gent li baixa la puntuació que dones al sou i la puntuació que dones al lideratge, el lideratge del teu equip directiu, que és un clàssic, us ho dic perquè no us sentiu malament. Sou, un 4. Lideratge, clar, un 4. O menys. Bueno, doncs escolta, si no tens manera de veure què cobra el veí, el no sé què, com està no sé qui, i de pujar una mica i valorar diferent el sou, treu el sou, donem-lo per entès, forma part del vincle laboral i anem a buscar una altra cosa. I això què ens obligarà? Ens obligarà a trobar altres temes, si voleu, més petits, més subtils, però que ens permetran enfocar aquest dilema professional d'una altra manera. Jo no estic aquí perquè estigueu d'acord, El que dic, veieu que això és un exercici que es pot fer? I una altra cosa, si us n'adoneu, la gent que està més o menys amb actituds d'assimilació dels canvis, d'anar trobant un sentit en entorns difícils com aquest, està fent això, Està buscant uns elements i premiant-los per damunt d'uns altres. Digue'm. Sí. Sí. No, exacte. T'entenc. És el dilema, Estic d'acord que és un dilema i ho vull plantejar com a tal. Jo també el tinc, i vull dir, em medico també pel dilema aquest. Però et poso un exemple, perquè el veig molt de... I segur que teniu coneguts en aquest sentit. Delegat sindical. No? Posem el cas extrem d'un delegat sindical. Jo he estat en un grup de millora d'una empresa, amb el cap del comitè d'empresa, però senyor de tota la vida, comitè d'empresa, que estava tenint un discurs com aquest, però que això no treu, que quan es posa el barret de cap del comitè,
mira fins l'última validesa legal d'allò que ens estan dient, pressiona com cal i utilitza els mecanismes. Però inevitablement la seva beligerància és diferent. Segueix sent una persona que té uns principis com a cap de comitè, però quan està en grups de millora, parlant de polítiques retributives de la seva empresa, de grups de qualitat, de competitivitat, té un discurs en què claríssimament ha fet una reconversió. O sigui, aquesta persona s'ha plantejat què aporto i què rebo, perquè és que si no, no parlaria així. Algú el pot veure com un traïdor, algú el veurà com algú que està sent conscient del moment que viu en aquell cas la seva empresa. Jo crec que fer aquest exercici és un exercici personal, per anar a treballar amb el màxim d'eficiència, per sortir una mica de zones de confort. Ara això no treu que jo formi part del grup que vulgui de pressió que munti les manifestacions que jo cregui. Jo crec que això no treu, una cosa no treu l'altra. Encara que sí que veig que el dilema hi és. Jo ho plantejo com una eina de recuperar certa eficiència per la gent que arribi a la conclusió que estan instal·lada en una mena de bucle i que el primer perjudicat és ell. Digues. Perfecte. Si li voleu donar micro ja que té resposta. No? També. Perfecte. Molt bé. Pot ser-ho. Aporto reivindicació, aporto defensa del que considero que és just per l'equip. Sí, perfecte. Si això et dona equilibri, em sembla molt bona aportació. Sí. Bueno, a veure què. Dic equilibri en el... Vale? Diguem. De totes maneres, has donat la solució més senzilla. Si hi ha una variable que no m'agrada, la trec. La complexa és, si hi ha una variable que no m'agrada, aquesta la puc modificar o no. Sí. I si pots modificar-la. Sí, clar, evident. Sí, bueno, quan dic modificar, he dit només la part de puntuar-la diferent, perquè estava parlant sempre en clau personal. Aquí no he incorporat l'equip. Clar, imagineu-vos que vosaltres, em sembla bé el que dius, has posat que el clima de l'equip l'has puntuat baixíssim. Home, tu també pots intervenir perquè pugi, realment millori l'esperit d'aquell equip. Sí, clar, clarament. O sigui, pots puntuar senzillament tu unilateralment més alt o pots intentar intervenir perquè millori. Totalment d'acord. Continuem? Sí, diguem. Així o apreto aquí, que no estic acostumada. Així. M'has fet recordar un episodi viscut quan jo vaig començar a treballar, portava uns 5 anys, una professional de la nostra professió. Va vindre un dia i va dir, me'n vaig. Com que te'n vaig? No treballar al mateix lloc. Allò que et veus en reunions professionals. Així? Vale. És que m'ha fet recordar una cosa que s'assembla a la situació actual que li ha explicat d'aquest senyor que li ha dit, estic aquí perquè no tinc més remei que estar aquí. Aquesta persona portava uns 5 anys treballant, i quan va dir que se n'anava, que va pensar, a on? Pensava que canviava de lloc, aquest de lloc però aquí. Va arribar un moment, aquesta persona em va explicar que va arribar a una manera de claudicació, que va decidir no sols marxar, sinó que jo, és que ho recordaré mentre es visqui, abans a l'atur que a l'administració pública, va agafar i avui en dia, és que no viu ni a Espanya. Sí. Va marxar, o sigui, se'n van als Estats Units, crec que és, no, al Canadà, perdó. Se'n va anar al Canadà i mai més. O sigui, és que no ha tornat a la seva família, clar. I això és una cosa que a mi se'm va quedar tant que vaig dir, on he entrat a treballar jo? O sigui, quin camp, el social, he entrat a treballar perquè una persona que porti 5 anys em digui que s'ha acabat. Clar, llavors és una mica el que estàs explicant tu, però fa uns anys, és que més o menys l'època és també que hi havia molta pressió perquè començava altra vegada a haver una baixada econòmica, a part hi havia... Jo no te puc dir l'any, però recordo que hi havia molta pressió. Me'n vaig quedar, però és que ho recordo ara, 20 anys després. Vull dir... A veure, jo crec que hem de respectar el posicionament de tothom. Ara, estarem d'acord amb una cosa, va resoldre el seu dilema professional. O sigui, jo crec que aquí, això no són sectes, Això no és una secta. Sí. Mireu, jo només el que pretenc és que veieu que aquest dilema hi ha gent que el resol, hi ha gent que no, ja està. Digue'm. Mira, jo volia només una cosa, portar una coseta. Quan van començar a haver-hi les retallades, d'aquests que ara que el sou, després la paga, després els interins, i amb els companys que estàvem allà al despatx vam dir, vale, no estem d'acord, ens fa molta ràbia tot això, però això no ens ha de pertorbar la nostra feina. Nosaltres treballem on treballem, volem treballar a gust
Y eso no nos ha de afectar a el nuestro rendimiento. ¿Por qué? Porque nos hará mal. Y aleshores, yo eso lo recuerdo, y no sé si algún compañero lo recuerda, que ho vam parlar-ho. Y a més, yo también eso lo he pogut veure en otros departamentos, sobre todo de sanidad, que los compañeros, es curioso, no en parlen de que estem malament, que no sé qué, que no sé cuándo, sino en realidad de la profesión, de las ganas de trabajar, de tirar endavant el tema, y que no ens dona la gana de que això ens afecti la nostra manera de fer i de ser. Perquè si no és com donar-los la raó i no. I no volem. Ja està. Va. Això ho volia aportar. Molt bé. A veure, acceptar la situació és, i amb els canvis que implica, jo entenc que és un acte d'aprenentatge important. Clar, al final, de canvi en canvi, de zona de confort en zona de confort, i tiro perquè em toca. Clar, nosaltres anem canviant, adquirim una aparença de control, aquesta aparença de control, tant és així que hi ha arribat un moment que hi ha molta gent que treballa amb la idea de canvi continu, no? És a dir, ja no hi ha zona de confort, és el que us hem dit, el procés és dinàmic, la zona de confort és una manera de parlar, no? Com si estiguéssim molt apalancats en unes rutines. A veure, jo em quedaria, per anar tancant aquesta part, amb el fet que això són posicionaments de lligar comportament amb visió, us n'adoneu o no? O sigui, podem estar d'acord o no? Tindrem dilema de això que dèiem, fins a quin punt això hi ha, però on queda la reivindicació, ja, però això és d'una... Però el que està clar és que molt probablement si aquest grup fa l'exercici que acabem de fer, els hi sortirà 40-40, molt probablement, els hi sortirà equilibrat. I és el que estem treballant aquí, decisions personals, a partir d'aquí, amb totes les consideracions polítiques que vulgueu i ideològiques. Ell ha tocat el món de la sanitat, hem treballat, el conec bastant amb l'àmbit de l'assistència primària. Hi ha una realitat, hi ha grups que són una canya, o sigui, que jo crec que segur que us passa a vosaltres, en situacions com així genera un contrast de gent que ha tret la seva millor versió, que ha fet unes actuacions de cohesió d'equip, d'optimització del servei, de recursos, a uns nivells de multinacional, no? I amb molta més humanitat, i altra gent, en canvi, que està just al contrari, no? encara molt resistent, molt de dir coses en públic, però després quan vas al seu lloc de treball hi ha moltes decisions que depenen d'ells i no les apliquen. Per tant, jo crec que hi ha tot el ventall, i que al final és una decisió personal. El primer nivell, reequilibrar això. Amb engany? No. Replantejant-se sense renunciar a la reivindicació? Sí. Segon nivell. El segon nivell té a veure amb un aspecte que us han comentat també en part els ponents anteriors, i és en practicar sistemàticament l'eixamplament generós de l'àmbit d'influència. És a dir, nosaltres anem a treballar, tenim uns reptes, tenim uns objectius, uns problemes, unes tasques a fer. Tot això configura un àmbit que en podríem dir àmbit de preocupació o d'ocupació. Vale, moltes coses. Algunes, o moltes, ens preocupen. Algú diu, és que jo no puc fer el servei com jo voldria, no podem fer, haurien de ser les trobades més llargues, etcètera, etcètera. Tenim una sèrie d'elements que ens preocupen. El posicionament que us plantejo de buscar la màxima eficiència, el que intenta és trobar dintre d'aquest àmbit de preocupació un subconjunt, el més generós possible, i a més en expansió, del que se'n diu l'àmbit d'influència, és a dir, de coses que depenen de mi. I acceptar que hi ha coses que depenen de mi. No estava preparant, ni estic aquí per donar la raó a ningú, ni per dir bons, dolents, no és la meva feina, però el que plantejava la vostra companya és un acte d'àmbit d'influència, no? Van decidir, escolta, nosaltres, hi ha uns aspectes que no depenen de nosaltres, podem com a ciutadans oposar-nos i el que sigui, però què atacarem? Allò que depèn de nosaltres. Depèn de nosaltres tenir un equip més cohesionat? Sí? Depèn de nosaltres tenir un... hiperactivar tot el que és les dinàmiques de coneixement, d'aprenentatge, la generositat amb els companys, l'intercanvi d'informació, sí, hi ha coses que depenen de mi. No té res a veure, una altra cosa és que ho vulgui fer o no, però hi ha tot un element que és l'àmbit d'influència. I en aquest sentit, hi ha un exercici que us pot ser útil, que el podeu fer amb els vostres grups i que ara farem molt breument, que és funcionar amb una mena de semàfor de referència. Un semàfor que us marqui els aspectes
que n'hi ha i n'hi heu de trobar, sobre els quals teniu control absolut. Diem-ho clar, un professional hi ha aspectes sobre els quals té control absolut. Seran pocs o molt. Vindrà un extern i te'n trobarà més. El teu cap te'n trobarà més dels que tu trobaràs, d'acord, el que vulgueu. Però tenim semàfor verd, que és l'àmbit de control absolut. És només decisió meva. Depèn de mi o del meu equip. No hi ha excuses. En aquest terreny ens sentim, tenim el gran patrimoni de seguretat professional. Això, si passa, depèn de mi. Un segon nivell és l'àmbit on tenim un control parcial. Continua sent un àmbit d'influència, però tenim un control parcial. Aquí ja requereix l'actuació o de recursos o d'altres persones, etc. Aquí és el gran repte d'eixamplament de l'àmbit d'influència, perquè aquí, segons quina estratègia posi en marxa, obtindré més o menys resultats. Segons quin comportament, com els que heu llistat abans, posi en marxa, augmentaré més o menys aquest àmbit d'influència del semàfor taronja. I finalment, tenim un semàfor vermell, que és l'àmbit on arribem a la conclusió que no tenim cap control sobre el que passa. Aquells aspectes sobre els quals no tenim cap control. Quina és la tendència en aquests moments? A que el semàfor vermell tingui moltíssimes coses. Per tant, el que fas en aquest moment d'intentar resoldre el dilema professional és passar tantes coses com puguis del vermell al taronja i tantes coses com puguis del taronja al verd. Perquè en l'àmbit vermell, en el vermell, fixeu-vos que l'únic que hi ha són preocupacions i desgast. No hi ha estratègia possible. És be water, my friend. És allò d'anar i que Déu proveeixi. Clar, si nosaltres anem a treballar en un equip que tot és un semàfor vermell, imagineu-vos el nivell de malestar, d'ineficiència i fins i tot de servei, també diem-ho clar, de qualitat del servei. Llavors jo us proposo que recupereu l'equip que teníem abans, o si voleu treballar amb altra gent, i que en un full, poseu tantes coses com us vinguin en ment, en 15 minuts, sobre les quals creieu que com a professionals teniu control absolut, tantes coses com pugueu sobre les quals creieu que teniu control parcial i totes aquelles que us vinguin en ment sobre les quals no teniu cap control. I que ho debateu i feu el semàfor, això sí, per consens amb la gent de l'equip. 15 minuts i 15-20 minuts i ho recollim. Va bé aquest exercici, no? També anar-se aixecant, anar seient. Gràcies per la participació. A veure, al fer aquest semàfor, que sí que m'agradaria posar en comú alguna de les coses que hagin sortit, us he demanat que comencéssiu pel verd. Hi ha una tendència natural a començar pel vermell. De dir, mira, primer uns semàfors vermells. Estem en el mateix, estem intentant sacsejar una mica la reacció que tenim, sigui la que sigui, en benefici personal i col·lectiu. Si heu començat pel verd, cadascú valorarà fins a quin punt us ha costat trobar elements sobre els quals tingueu un control absolut. Jo crec que és important veure que hi ha elements sobre els quals tenim control absolut. Alguns es poden explicar en públic, altres potser no es poden explicar tant en públic, però hi ha coses que cada dia tu decideixes i no hi ha excuses, no hi ha un tercer que t'obligui. M'agradaria sentir algun exemple de control absolut. Sembla el nom d'una pel·lícula d'arts marcials, control absolut. A veure, el grup del fons podria dir una cosa sobre la qual teniu control absolut? La qualitat i la relació que establim amb els usuaris i amb les famílies. La qualitat de la relació que establim amb els usuaris. Molt bé, molt bé. Un altre exemple de control absolut. Teniu un micro per aquí? Sí? Entrada a la feina. T'ho hauries de tornar? Sobre els horaris d'entrada a la feina. Sí, a veure, no, ara no em vull, de debò que ho dic amb bon rotllo, no? Però arribar a I-35 era una decisió sobre la qual teníeu control absolut. Algú dirà, no, perquè ha sigut lent el del bar. Però com que l'experiència és un grau, això voldria dir que no s'havia d'haver anat al bar. No, això ho dic jo, que no tinc sentiments. Exacte, perdoneu, ara m'ha sortit això. Bé, el fet és que tenim molts elements i que a vegades costa reconèixer que hi ha aspectes sobre els que tenim control absolut. Segon element, molt important, aquest àmbit d'influència. Aquest és el que s'hauria de nodrir d'algunes coses que potser heu posat en el semàfor vermell. Quan els equips treballen en entorns de canvi, i a veure, amb bona voluntat, amb compromís, amb esperit autocrític, a vegades descobreixes que algun element que tens posat en el vermell, tu hi tens alguna incidència i per tant el passes a semàfor taronja. Què us ha sortit en el semàfor taronja, per allà, per exemple?
Sí, sí, el fons... A veure... Que una de les coses que hem parlat és la influència que tenen les teves, com a element verd, van posar les valoracions que tu fas, que això és control teu, però en l'àrea d'influència sí que hem dit que les repercussions o la influència que pot tindre aquesta valoració sí que ja no depèn només de tu. Molt bé. Eh? Què més heu posat en la part d'influència? Per aquestes zones, podeu passar el micro al grup de darrere? Què heu posat? En quina? Influència. Semàfor taronja. Les càrregues de feina. Sí. I la formació. Vale. Algú fins i tot posaria, recordeu que l'exercici és el que teniu en el taronja, pregunteu-vos fins a quin punt no pot estar en el verd. Clar, jo no tinc influència sobre si m'accepten o no en un curs que jo vull fer. Això ja ho ha dit el Naig, que hi ha una limitació. Ara, l'actitud d'aprenentatge continu, el reciclar-se amb fonts gratuïtes, això és un tema que és clarament un semàfor verd. I sabem que hi ha professionals que un moment determinat desactiven la part d'aprenentatge i s'apalanquen, legítimament o no, i per tant aquest semàfor verd no l'estan exercint. Molt bé. Algú vol compartir alguna que li hagi generat controvèrsia en el seu grup? Voleu compartir amb la resta? Només volia fer un petit tast. Voleu compartir algun? No? Doncs entrem a l'últim... Sí, volies tu? No? Vale. Per allà hem tingut un petit debat, no sé si us el trasllado, on posaríem el semàfor del compliment dels protocols. És a dir, la definició dels protocols, en quina part estaria del semàfor? La definició dels protocols, dels estàndards de qualitat, etc. En quin semàfor ho posaríeu? Clar, per algú, i ho entenc, serà un vermell, com una catedral. Ningú m'ha consultat, ningú no sé què. Però recordeu que davant de la crítica de no ser consultat hi ha el taronja de donar i de perseguir i de donar opinions. Vull dir, després ja sé que, Albert, tu es nota que no... Ho entenc, però sabem, algun professional, algú de les persones que esteu aquí deuria col·laborar, no?, amb el NACH, amb el tema de la definició de competències. Vull dir que sabem que hi ha alguns mecanismes de participació que aquests estarien dintre del taronja. Ara, evidentment, depèn de com ho vegi, la definició dels estàndards o dels protocols ho puc veure com un vermell. El compliment dels protocols, i aquí dèiem, home, per què preguntes això, em deien, no? Per què ho preguntes? Complir els protocols, en quin semàfor ho posem? Tots els procediments, complir amb la manera de funcionar. Jo crec que és una decisió personal. Ara, algú diu, no, és que no, és que ho he de fer sí o sí. Ho he de fer sí o sí. Ara, ho he de fer sí o sí. La pregunta, i la deixo aquí, si en algun lloc del territori hi ha marge perquè algú no compleixi el que està estipulat, el fet de complir-ho o no complir-ho és un semàfor verd com una catedral, no? Ara, si no hi ha marge, perdoneu, no volia dubtar de vosaltres, i tot s'està executant amb una precisió germànica, doncs no hace falta que digues nada más, d'acord? Molt bé. Abordem l'últim punt i acabarem, Recordeu que acabarem puntuals, però ens queda un aspecte que us vull comentar. I encara ens donarà temps per si voleu compartir alguna cosa o fer-me alguna pregunta. A veure, l'últim aspecte té a veure... Recordeu que estem parlant del dilema professional, motivació i compromís, i us vull presentar un concepte i un personatge, que si no el coneixeu, us convido que el busqueu. El personatge ho teniu en el dossier, es diu Simon Sinek, i és una persona que parla de temes relacionats amb el lideratge, la motivació, una mica yanqui, és veritat, el trobareu apartat de la vostra realitat professional, però crec que a vegades va bé contrastar visions per sortir una mica de les que tenim habitualment. Sí, ho teniu teòricament al peu de... Sí, ara us ho diré on està. Veieu que hi ha un full annex? Veieu que hi ha com un article? Que està en anglès i en un castellà o català una mica macarrònics? Sí? Molt bé, doncs, en aquest cas el que us demano és que us llegiu
ara durant una estona, us llegiu aquest article. El que vull presentar és la diferència entre ser proactius o ser reactius. I utilitzant una terminologia de Simon Sinek, que el seu nom sí que el trobareu en el full annex, entre reaccionar o proaccionar, que és l'últim plantejament que us volia presentar avui. Per tant, us deixo uns minuts perquè us llegiu tranquil·lament aquest text. A veure, jo crec que mínimament s'entén, no? El que diu. Ara fem-ho aterrar això i anem acabant, fem un esforç últim. Veieu que és clarament diferent una estratègia reactiva que proactiva? Sí? És a dir, a veure, el cas més dramàtic de proactivitat o reactivitat en l'entorn professional és la del professional que quan han hagut canvis sap que d'aquí 6 mesos anirà al carrer. He tingut situacions d'aquestes quan van haver... Jo, per exemple, en el món sanitari va passar, molts equips, quan va passar els interins, molts sabien que acabaven i els equips estaven totalment actius, al servei actiu, i un terç de la gent d'aquell equip sabia que arribat el mes de gener, de no sé ben bé com va ser el tema, anaven fora. Sí? Això és un cas ja d'inevitabilitat total. Què fa el professional proactiu que algú pot dir, ostres, la frontera entre resignació i proactivitat a vegades és difícil, no dic que no, però què va fer el professional proactiu per gestionar aquells 6 mesos de relació laboral que sabia que s'acabava? Què va fer? Què va fer? Què va fer? Va posar una bomba als lavabos, no? No, què va fer? No, què va fer? O sigui, el proactiu d'entrada, primer, i us dic que és el cas més greu, perquè per sort no hem de posar a prova la proactivitat i la reactivitat amb temes tan greus en general, perquè a nivell vital en podríem trobar molts de més greus. Però el que va fer és, d'entrada, acceptar que això era així. És a dir, al gener estaré fora d'aquest ambulatori. I és així, és per una decisió que jo no he calculat. Potser ja havia consultat a un advocat, potser ja havia mirat si tenia opcions, d'acord, però un cop fet això, va passar a un estadi de dir quin pla tinc per aquests 6 mesos. No? Com a company d'equip, va contribuir i va mantenir el servei amb els mateixos nivells. De fet, jo em vaig trobar en molts casos. A diferència de la persona reactiva, que en certa manera va estar barallada contra aquesta decisió inevitable fins a l'1 de gener. I que què va fer? Va introduir toxicitat a l'equip, però també en la seva pròpia vida. Sense comptar que tota l'energia que va gastar introduint toxicitat, rebotant-se, no la va gastar fent una bona política de contactes amb altres organitzacions, fent una miqueta de venda de la seva pròpia marca. És a dir, ara no entrarem en temes d'inserció, però el que està clar és que va generar uns comportaments que fins i tot al final li eren ineficients per ell mateix. Per tant, quan la vostra companya deia, nosaltres ens vam plantejar, molt bé, les retallades estan aquí, la situació és aquesta, què farem? Això és un plantejament proactiu. El que es tracta, per acabar el treball que hem fet avui, és que veieu que com a professionals nosaltres diàriament tenim contribucions reactives a la feina i tenim contribucions proactives. Hi ha contribucions en què senzillament protegim coses per evitar mals majors o protegim elements que per nosaltres són importants o ens mou la por de perdre certes coses, i hi ha contribucions que el que fan és generar realment un pla i treballar perquè passin coses millors. Aleshores, a part que vulgueu comentar qualsevol cosa sobre aquest concepte, el que m'agradaria és que per acabar la sessió d'avui, i ja no us faré moure, intenteu recollir amb la persona que teniu al costat, no cal moure's, intenteu recollir exemples el més honestos possible de comportaments proactius i comportaments reactius que heu tingut en els últims 2-3 anys, en relació amb els canvis que heu viscut, en relació amb les coses que us perjudiquen professionalment. I amb això acabarem. Si no són vostres, reaccions que heu vist en persones del vostre entorn. És igual, no van amb nom. Ja sé que és una mica... Ara ja sé que el cansament ja ens supera. Però pregunteu-vos, per acabar aquesta reflexió que hem fet sobre el dilema professional,
pregunteu-vos quin tipus de reacció heu fet, quina resposta heu donat aquests últims anys a les coses que ens han preocupat, perquè aquí és on surt la bèstia que portem dintre, no? Quan les coses es compliquen. Heu sigut, sou un professional més o menys o amb tendència reactiva o un professional amb tendència proactiva? Com es nota si treballeu amb companys o si vosaltres heu tingut moments reactius? Com es nota que algú és molt reactiu? I per allà deien, està renegant tot el dia. És a dir, en moments de canvi, que són incòmodes per tothom, que quedi clar, només hi ha algunes persones que són els surfistes vitals que els encanta, no, que canviï, tu, que canviï, que canviï. Això ja s'haurien de tractar, no? Però el fet és que en moments de canvi hi ha gent que constantment està renegant, renegant. O sigui, has fet això, no sé què, el que no pot ser... És a dir, d'acord, respectable, però està aportant un elevat nivell d'ineficiència a la seva vida primer i als companys amb els que comparteix trajecte de cotxe a segon. El proactiu, algú dirà, ja, però és que el proactiu és un resignat, el proactiu és un traïdor. A veure, cadascú els seus valors, però el proactiu té un punt de pau que jo l'envejo, sincerament. En situacions de molta tensió, de molt de caos, de molta incertesa, el proactiu supera amb facilitat blocatges per la seva vida professional. Penseu l'exemple típic, no? Tinc un cap que no em comprèn. El nostre cap, és que si tinguéssim un altre cap, la nostra cap... Clar, m'ha anat molt bé la xerrada de l'Ajuntament, perquè me n'he donat de la importància que tenen els caps. Imagineu-vos que us emporteu això, no? Ara entenc per què va tot malament en el meu centre. Perquè els nostres caps són uns impresentables. Clar, dius... Dius, perfecte. Si ha servit per això la jornada, perfecte. Però atenció, perquè hi ha una altra possibilitat, que és proaccionar, que és dir, a veure, canviaré el meu cap o la meva cap? Puc intentar-ho, però potser canviarà el dia que jo proaccioni, no? Que deixi de... És a dir, que la doni com... l'accepti com un element més de la meva realitat professional i comenci a construir jo sense l'excusa d'un cap que no m'entén. No vull donar lliçons, insisteixo, però he pensat que aquests conceptes us podien ser útils si els poseu en una coctelera i els relacioneu amb la vostra tasca professional. Per acabar, us passo a la síntesi d'això i tanquem la sessió. Jo crec, o les conclusions... Digue'm, sí, sí. Una pregunta. Dic que poden ser A i B correctes, perquè jo crec que hi ha moments que pots reaccionar o has de reaccionar i hi ha moments que has de... Dic que poden ser les dues correctes també, no? O sigui, que hi ha moments que has de reaccionar obligatòriament i hi ha moments que has de ser més proactiu, no? Vull dir que jo crec que no són excloents, sinó que són sumatòries, potser, no? Totes dues són reaccions, de fet, totes dues són respostes. El que passa és que la veritat és que el que tendeix a generar més eficiència i més pau és la gent que té capacitat per proaccionar. Bueno, poseu l'exemple de perdre el tren, és que us ho he passat. No? Ja la persona, això en el fons per allà deia, és super zen, no? És quasi, és budisme de dir, és igual, això és una oportunitat per conèixer noves persones, no? O sigui, portat a l'exageració, però claríssimament, viu més feliç el que perd el tren i no està tota l'estona, no? Viu més feliç el que no fa això i el que diu, bueno, ja l'he perdut, per molt que renegui no vindrà a veure opcions, arribaré tard, aviso, no sé què, tal, jo crec que és un bon exemple. Aleshores, amb el benentès que rebreu, tindreu accés a les conclusions d'aquests documents que ara em passareu a l'acabar. I que, a més, jo us deixaré el meu correu i qualsevol cosa que em vulgueu comentar, a mi realment aquests temes m'agraden, crec que el canvi és un món apassionant i que al final som persones i fem tots el que podem, no?, en situacions de canvi. Sí que m'agradaria que us emportéssiu una síntesi que us permetés... La podríeu imprimir, no sé, us la podríeu posar a la capçalera del llit, no sé, alguna cosa que tinguéssiu de referència, no? Són els set punts per anar-li donant voltes a aquest aspecte si és que voleu mantenir aquest cicle d'aprenentatge, entre altres coses. En primer lloc, hem dit, intenteu revisar el vincle que hi ha actualment entre com us comporteu a la feina i el fet de que tingueu dissenyada una visió. Que pot ser una visió d'equip, és fantàstic treballar en un equip, que tot l'equip té la mateixa visió. Pot ser la mateixa que l'organització, però com a mínim que en tingueu una, que és el que hem estat dient. I això és una pregunta que us podeu fer a títol personal. M'estic comportant lligant en algun sentit o em limito a complir amb una descripció de tasques i de funcions fins allà on puc. Segon aspecte, construïu nous valors. Bombardegeu els que tingueu fins ara. Sabotegeu-los expressament per veure si podeu enriquir-los. I una possibilitat que teniu de fer-ho és...
fent-los dialogar amb aquest concepte del bé comú. Qui diu això? Doncs altres, però el que he intentat és a veure si això us dona alguna altra visió del anar a treballar i de l'esquema de valors amb els que treballeu. El tercer punt té a veure amb que, vulguem o no vulguem, el nostre estil de relació és molt marcat, en molts casos més marcat que en altres, i per ell mateix ja porta ineficiències al sistema. Reviseu-lo, la meva proposta és a partir d'aquests quatre que hem fet. Si teniu altres tipologies, però aquesta m'agrada perquè té aportacions positives, una millor versió i una versió no tan bona. En quarta posició hem proposat que resolgueu el dilema ètic, aquest dilema dels professionals retallats. Primer, que mireu si realment us afecta, perquè igual ja el teniu superat i ja està. Però si encara esteu donant-li voltes a això, intenteu veure que això és un element de molta ineficiència i busqueu sistemes per minimitzar l'impacte d'aquest dilema. I com a sistemes hem dit, replantegeu-vos l'equilibri de motivacions, l'equilibri entre el que porto i el que rebo, hem donat una eina concreta, delimiteu generosament l'àmbit d'influència, que no és altra cosa que dir, a veure, està bé, això no em toca, això no em toca, això no em toca, mireu si dius, home, això podria fer-ho, això depèn de mi. O sigui, en aquest moment, siguem sincers, estem treballant més i en més àmbits dels que estàvem treballant fa 5 anys. És una realitat, ens agradarà més o menys, però fem més tasques, assumim més responsabilitats, eixamplem. La proposta és fer-ho com un acte de generositat, que això lligaria amb els valors de bé comú, més que no com un acte de resignació. I finalment, intentar potenciar una resposta proactiva als canvis. Teniu la referència del Simon Sinek, el Simon Sinek té conferències molt interessants a YouTube, al TED.com, en aquella pàgina també de conferències. És un àmbit que jo crec que us pot donar, lligat a altres aprenentatges que feu, els que feu ioga, o els que feu, jo què sé, segur és budista, qualsevol cosa que feu, jo crec que us ajudarà a plantejar-se diferent aquest dilema professional i l'aportació que feu cada dia. Dit això, us agraeixo molt la participació i em poso a la vostra disposició en aquest correu electrònic. Ho dic sincerament, qualsevol cosa que em vulgueu comentar, jo em comprometo a respondre. Que sempre ho dic, mentre no em saturin el correu, responc amb certa rapidesa. Si em saturen, us ho diré, però m'agrada rebre feedback i també poder-lo donar. Us deixo amb el Joan Pere, que farà la cloenda. Moltes gràcies.